Vostès parlen, però, de consultes populars. No parlen en cap moment de referèndum. La paraula referèndum és una paraula, no sé si maleïda, una paraula mal llegida, mal vista, mal interpretada. Què li passa a la paraula referèndum? No, nosaltres el que parlem és d'allò que diu la Constitució i l'Estatut i la pròpia llei de referèndums. Parlem de la llei de consultes populars per via de referèndum. El referèndum és una manera, una forma concreta de consulta popular, és el que diu la Constitució. El recurs del Partit Popular, per exemple, contra l'Estatut, no en aquesta matèria que no està recorreguda, parla de, i diu expressament, les consultes populares són los referendas són les consultes populares. És la mateixa cosa. La paraula referèndum a l'estat espanyol té una certa mala fama de l'època de la transició per referèndums de Franco. Perquè quan no n'hi havia, quan les eleccions eren fictícies, també els referèndums eren ficticis i, en fi, n'hi havia més vots a favor que votants. Aleshores, clar, això va generar un cert desprestigi de la figura. Ara, ja han passat els anys suficients com perquè això... No vol dir que només és això. Ho dic perquè, per exemple, imagini's ara vostè quins eufemismes no ha d'utilitzar el Lendakari per la seva pregunta del mes d'octubre. Perquè quan diu referèndum, li salta tothom a la jugular dient que no ho poden fer, que és il·legal, i en fi, totes aquestes coses. No, és que aquí n'hi ha una certa mala fe en l'àmbit polític, perquè, a veure, l'Estatut d'Autonomia, el primer Estatut d'Autonomia que recull aquesta competència és el de Catalunya. També està recollit després el de Castella i Lleó, no el d'Andalusia, que permet les consultes populars, però expressament diu no els referèndums. Cosa que, en canvi, Castella i Lleó sí que admet, igual que Catalunya. En canvi, el País Basc no està recollit en el seu estatut. Per tant, aquí parlem d'una situació que legalment és diferent. Com que és diferent, llavors és on venen aquestes declaracions de dir no, és que no pot, efectivament, l'Endakari no pot, amb l'Estatut actual a la mà, no podria convocar referèndums, cosa que, en canvi, els alcaldes sí que poden fer. Però pot fer una consulta popular. Ho dic perquè jo vaig estar amb ell l'altre dia i ell insistia en això. Possiblement, legalment, no pot fer un referèndum, però pot consultar el que ell vulgui a la ciutadania. Suposo que la diferència està en què ell pot consultar el que vulgui la ciutadania sense que això sigui vinculant. No té res a veure, perquè el referèndum pot ser vinculant o no. Els referèndums poden ser vinculants o no. Per exemple, el referèndum de reforma de la Constitució o de reforma de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, aquí és un referèndum vinculant. En canvi, els referèndums convocats pel president del govern, el de la OTAN o el de la Constitució Europea, no són vinculants. Una altra cosa és que políticament ho siguin, però jurídicament no ho són. És a dir, els referèndums poden ser vinculants o no vinculants. I consultes populars n'hi ha d'altres menes, els fons de participació, els tràmits d'audiència, etc. I en aquest cas vostès proposen que aquestes consultes populars passin a ser vinculants? És més complicat que això, perquè no està clar... Perquè, clar, és que aleshores, és a dir, no posarien pals a les rodes per fer la consulta, la qual cosa no vol dir que, si no són vinculants, no tenen per què tenir-la en compte. Ja us heu quedat tranquils i hem fet la consulta i ja està. No és tan senzill, perquè una consulta, un referèndum, encara que no sigui vinculant, com ara el de la OTAN o el de la Constitució Europea, en la pràctica segur és. És a dir, un govern espanyol, recordi Felipe González o el de Zapatero, amb un resultat contrari, no s'hauria ingressat a la OTAN o, un resultat contrari, no s'hauria signat la Constitució Europea, per molt que jurídicament no fos vinculant. Un altre tema diferent és el de si aquesta vinculació és o no possible constitucionalment. El tema és dubtós. Nosaltres inclinem per dir, si és constitucionalment possible que siguin vinculants, millor que siguin vinculants, jurídicament vinculants. En qualsevol cas, que necessiten un 50% com a mínim de participació perquè ho siguin, perquè tinguin aquest efecte. És a dir, si els referèndums no arriben a una participació mínima del 50%, llavors el resultat no pot entendre's vinculant. Vostès fan, doncs, aquesta proposta i ho fan des del Cercle d'Estudis Sobiranistes, evidentment, tal com el nom indica, pensant molt més en una possible consulta, en la possibilitat i la viabilitat legal d'una possible consulta sobre si Catalunya vol o no vol ser independent, no? Però... No només. No només, ja ho he dit abans, però vaja, preferentment tenint en compte la base des de la qual vostès treballen. És un document, si mira vostè, de 22 folis i d'aquest tema en dediquem un foli a parlar d'ell. El que parlem és de democràcia, entre altres coses perquè la independència de Catalunya, si s'arriba a ella, serà perquè la majoria dels ciutadans catalans la volen i, per tant, va lligada també a la democràcia. Això és una proposta en favor de la democràcia i la participació ciutadana, bé sigui per decidir la independència, bé sigui per decidir qualsevol altra cosa. La qual cosa no vol dir, però, que quan es faci l'estudi convenient que reclama l'Estatut i quan es tiri i s'impulsi, evidentment, la llei que hauria de segellar, es tingui en compte aquest estudi, però se'n poden tenir en compte molts altres. Evidentment, evidentment. Això és una base perquè es tinguin en compte. Escolti, la seva aportació és aquesta. Ara vostès reclamin tants estudis com vulguin i els tècnics de la Generalitat i els tècnics del Parlament que facin les feines que creguin oportunes i convenients. És que també pensem una cosa, i és que no, diguem-ne que la vida política no pot estar exclusivament en mans dels partits i de les institucions, sinó que una societat rica també inclou fundacions, entitats cíviques i tota mena
d'agrupacions de ciutadans que diuen la seva i fan les seves aportacions. Van aflorant plataformes sobiranistes, van aflorant també centres d'estudis, van aflorant grups que en principi tots semblen voler el mateix. Com és que hi ha tanta fragmentació? Com és que no hi ha més unitat en aquest front a favor de la possibilitat de consultar-li al ciutadà? Jo ja no dic de la possibilitat o viabilitat de ser o no ser independent, sinó prèviament de poder-ho consultar al ciutadà. Jo no li diria fragmentació, això, li diria riquesa. La societat està viva, la societat bull, i per tant genera iniciatives que, per altra banda, si parla ara de les plataformes que han sorgit darrerament o que han tingut una major activitat darrerament, evidentment estem en contacte, relacionem, col·laborem en les coses que puguem col·laborar, etc. Però que n'hi hagi una eclosió d'iniciatives de la societat civil justament ha de ser un motiu d'alegria, perquè això vol dir que la societat està viva i que està rica i que no es limita només a votar cada 4 anys i delegar-ho en uns representants. I no parlem tampoc en termes de fronts, això són propostes. Això ha estat molt ben vist, per exemple, per aquest inexistent Front Nacional. I dic inexistent perquè és el que es reclama com a possibles pactes que no es produeixen i que, a més, porta a una rivalitat encarnissada entre Convergència, ja no dic Unió, que no vol entrar en aquestes qüestions, i Esquerra Republicana. No només. També ha estat ben vist per iniciativa, per exemple. Està previst que tenim reunió amb Ciutadans la setmana entrant, o aquesta setmana, no, la setmana entrant, perdó, i el Partit Popular encara està pendent de data, com a grups parlamentaris, perquè, insisteixo, una proposta de llei de referèndums no és en benefici d'una determinada posició política, és en benefici dels drets dels ciutadans a decidir. Té prevista una reunió amb Ciutadans. El senyor Albert Rivera, el seu líder, diu que el nacionalisme és una infecció. Bé, això és la seva opinió sobre continguts, però, insisteixo, un referèndum o la possibilitat de fer referèndums no predetermina el resultat. De la mateixa manera que no predetermina el resultat les eleccions. De vegades a les eleccions guanya el partit que pot ser el favorit de cadascú i de vegades perd. I això no és un motiu per a dir que no es facin eleccions. El senyor Rivera podrà pensar el que vulgui i té perfecte dret i per això es presenta a les eleccions, els ciutadans el voten en les matèries que considero oportunes. Ara, igual serveix el referèndum per establir el dret al divorci, com va passar a Itàlia, com serveix per a dir que el matrimoni solament és d'home i dona, com va passar a Colorado. Això és la decisió dels ciutadans. Aquí queda, doncs, aquesta proposta del Cercle d'Estudis Sobiranistes, una base perquè el Parlament de Catalunya reguli el que és, dins dels paràmetres que li confereix l'Estatut d'Autonomia, les consultes populars o el que poden ser els referèndums. Però vostè, senyor López Tena, també és vocal del Consell General del Poder Judicial. Sí, en pròrroga i en funcions. En pròrroga i en funcions, perquè tenen un sideral que no se l'acaben, també, eh? Sí. Déu-n'hi-do, eh? Sí, bé, és... Es parla, i n'hem parlat en moltes altres ocasions en aquest programa, de la judicialització de la política o de la politització de la justícia. Què és primer, una cosa o l'altra? O això és com preguntar-se què va ser primer, si l'ou o la gallina? Sí, és una mica això. És a dir, una cosa reforça l'altra i hem entrat en una espiral ja fa anys per les quals temes polítics són tractats judicialment, quan no hauria de ser el cas. Estil, per exemple, les querelles que es presenten contra responsables públics, el propi president Zapatero, el lehendakari Ibarretxe o Patxi López per determinades activitats polítiques, i al contrari, decisions judicials és fàcil predeterminar quines seran en funció de les persones, els jutges que prenen la decisió. Molt bé, cosa que també és molt perillosa.